El 31 de maig de 1938, Granollers va viure un cruel bombardeig per part de l'aviació feixista, un atac en el marc de la Guerra Civil que va acabar amb la vida de 224 persones. 72 anys després, la ciutat continua commemorant el bombardeig amb un desig i amb un crit de pau. 31 de maig de 1938, 9:05 del matí. Granollers arrasada per les bombes de l'aviació italiana. 224 morts comptabilitzats. El 31 de maig de 1938, la ciutat de Granollers va patir un dramàtic atac aeri per part de l'aviació italiana al servei del general Franco. Atac dramàtic per les conseqüències, però també per la situació, diguem-ne, d'absoluta falta de defensa de la ciutat. Atac dramàtic perquè, a més, era de manera inesperada, perquè era una població de rereguarda. 5 avions van llançar 750 quilos de metralla. Van tocar de ple el cor de la ciutat. Més de 200 persones van resultar ferides greus. I una de les altres seqüeles és l'enorme silenci que, amb l'entrada dels vencedors, es fa sobre el tema del bombardeig. Mica en mica hem anat recuperant la memòria, l'explicació. Avui dia hi ha un treball entre generacions d'avis, de gent madura i de gent molt jove, en el qual s'expliquen els itineraris i s'explica el que mai hauria de passar. És la voluntat de dir, va succeir, mai més que passi, i treballem per la democràcia, i treballem per la pau. Per trencar aquest silenci, l'Ajuntament de Granollers commemora cada 31 de maig el bombardeig amb un acte memorial i una ofrena floral al cementiri de la ciutat. Venim aquí a recordar-ho cada any, a recordar-ho i a comprometre'ns cap al futur, per fer de l'educació l'element que ens permeti construir un món millor i per comprometre'ns a canviar les bombes per paraules, per fer del diàleg l'element de construcció d'aquesta nova societat que desitgem. Enguany, l'acte memorial ha comptat amb la presència d'alcaldes de la comarca i amb la primera tinent d'alcalde de Guernica-Lumo, Begoña Holanda. A més, ha estat acompanyat de música en directe. Una nit de lluna plena. Creemos que las víctimas y los familiares, sus descendientes, todavía tenemos víctimas que viven, que han sufrido bombardeo y que son muy mayores, pero que viven. Creemos que se merecen ese homenaje, no queremos que se olvide, y lo que queremos además es que nuestros hijos lo sepan también, nuestros hijos e hijas lo sepan también, sepan lo que sucedió, para que lo mantengan, porque forma parte de nuestra memoria histórica. La ciutat basca de Guernica i Granollers estan unides pels tràgics aconteixements de la història. És per això que des de fa anys treballen juntes en temes de construcció de pau. Nuestra relación con el Ayuntamiento de Granollers fue la coincidencia esa de ser dos ciudades que habían sufrido un bombardeo, sobre todo a destacar en su población civil. Eso fue en el origen, ahora nos unen más cosas porque hay una cierta relación. Paral·lelament a l'ofrena floral, a la plaça granollerina de Maluquer i Salvador, alumnes dels diferents centres escolars de la ciutat, els centres oberts i el centre d'adults i l'escola de Montserrat han realitzat una activitat també commemorativa. Cada persona individualment ha d'expressar que sent per la pau, i pel que va passar justament ara fa 72 anys aquí a Granollers amb el bombardeig del 31 de maig, del 38. És un esforç de reflexió personal, però el que realment ve a dir és que la reflexió personal unida a la reflexió de molts altres, de milers, arribem a fer una construcció que és construir la pau. Hem vingut aquí a fer allò de la pau, perquè ens van explicar que va haver un bombardeig i hem fet això per ajudar la gent. Hem parlat del que significava la felicitat, la pau, i hem dibuixat per fer com un dibuix sobre la pau. Falta una miqueta de pau, perquè mor molta gent. Maons pintats amb cors i símbols de pau que els alumnes de les diferents escoles han anat depositant en unes estructures de fusta i han format un mural divers i plural. Tot plegat després de fer un recorregut pels indrets bombardejats de Granollers. Una idea que va sorgir d'Hiroshima i que la ciutat de Granollers ha adaptat.
Música